Hola, som els alumnes de l'escola El Segrer i us explicarem l'experiment que vam fer a la nostra escola quan vam descobrir que l'ou és la cèl·lula més gran. Quan estàvem descobrint com es reproduïen les cèl·lules, que es poden reproduir de diferents maneres, com bipartició, que és quan la cèl·lula es reprodueix en dos, gemació, que és quan una part de la cèl·lula se separa de la cèl·lula principal, o esporulació, que és quan la cèl·lula es divideix en moltes. Ens vàrem preguntar quina era la cèl·lula més gran i el Quim, el nostre professor, ens va dir que la cèl·lula més gran era l'ou fecundat i la cèl·lula més llarga era la neurona del cervell de les balenes. Llavors ens vam preguntar què hi ha dins l'ou i què passa perquè neix el pollet. Aleshores vam imaginar què passava dintre de l'ou fecundat i cada nen va fer un dibuix on es veia què hi havia dins l'ou, com anava creixent el pollet i tot. Donava la casualitat que tots els nens i nenes havíem dibuixat el pollet de color groc, perfecte, molt maco. Però com ja veureu en aquesta presentació, les coses no són com semblen. Després de fer els dibuixos i de treballar a la classe més a fons aquest tema, se'ns va acudir que podríem incubar ous a la classe i així ho vam fer. Jo, personalment, amb la meva mare, vaig anar a una hípica que coneixia on hi havia una granja a buscar ous fecundats i em vaig portar 10 a la classe. Abans de començar a incubar, ens vàrem informar. Per on respira el pollet? Respira pels forats de la closca i també de l'ou, que hi ha una càmera d'aire. Com s'alimenta el pollet? S'alimenta del rovell i la clara, que protegeix i dona proteïnes. Però de cop i volta va sorgir la pregunta: què pesarà més, l'ou o el pollet? I ara sí, vam començar a preparar-ho tot. I ens vam preguntar què necessitaríem. Una incubadora per incubar els ous, un termòmetre per mesurar la temperatura, que té que estar entre 36 i 38 graus, aigua perquè l'aire sigui més humit i necessitaríem girar els ous cada dia perquè li donés la llum. Per Carnaval es van apagar les llums i el professor va dir: s'han apagat les llums dels pollets. Això vol dir que els pollets no estan a una temperatura estable. Alguns nens van dir: què? Com? Què passarà? Què fem? Continuem? Què creieu que hem de fer? Miquel. Nora. Pol. Robert. Bé, doncs, nosaltres vam continuar i vam obrir un ou. Vam tenir una gran sorpresa. Hi havia un petit embrió, el cor li bategava. Com que vam veure que li bategava el cor, això ens va donar més forces per continuar. Al cap d'uns dies va néixer un pollet molt dèbil, però com que no es podia alimentar va morir a les 12 hores. Piu, piu. Piu. ¿No quiere hablar? En aquest vídeo veiem com van ajudar el pollet a sobreviure una estona. Mira cómo se mueve. Mira cómo se aguanta. I són les senyores de la neteja que ens van ajudar a cuidar-lo a les nits perquè sobrevisqués i li donaven, els giraven per la nit perquè poguessin sobreviure. Mira. Ahora. Vam esperar 2 dies més i vam obrir la resta dels ous que quedaven. I al final vam decidir buscar entre tots informació de les diferents fases del pollet. En la primera imatge podem contemplar una mica de sang i també embrions i fetus. En aquesta diapositiva veiem l'ou fecundat. L'ou fecundat és l'espermatozoide del gall
junt amb l'òvul de la gallina. Quan és un zigot, al final del primer dia, el sistema circulatori ja serà operatiu dins de l'ou i el cap ja comença a prendre forma. A les 24 hores, la columna vertebral, el sistema nerviós, el cap i els ulls es comencen a formar. Aquí ja s'ha format l'embrió. Aquesta etapa és l'anterior al fetus. Es poden veure les venes, el cor i l'ull. Al 5è dia es comencen a formar els òrgans sexuals. Ja és un fetus. Al 13è dia es comença a calcificar l'esquelet fent servir el calci de la closca de l'ou. Això vol dir que amb el calci que té l'ou, el pollet comença a formar els ossos. El fetus comença a entrar en la posició de l'eclosió. El bec puja i s'endureixen les ungles. El bec es torna cap a la cambra d'aire, a prop del final d'aquesta etapa. Als 21 dies, el pollet està completament desenvolupat per començar a trencar la closca, la qual cosa pot portar entre 10 i 20 hores aproximadament. Ja que l'experiment anterior no va sortir gaire bé, vam decidir repetir-lo i aquest va anar molt millor. Quan van néixer els pollets, es va espatllar la webcam que teníem preparada i hem buscat un vídeo a internet que es veu el creixement del pollet i com neix. Aquí el pollet va passar en diferents fases. I perquè veieu que sí que teníem una webcam instal·lada, aquí tenim el vídeo de quan estaven els ous encara. Van néixer 5 pollets, 2 negres i 3 rossos. Van néixer molt forts, sans i espavilats, i de seguida es van posar a menjar. La resta dels ous que no van néixer els vam obrir i vam poder veure totes les etapes del pollet. Jo vaig fer una capsa amb el meu pare per les primeres setmanes dels pollets. Vam triar aquest material perquè era tèrmic i no s'incendiava. Després, el mestre va instal·lar una llum vermella que aguantava els 38 graus de temperatura. Ja que teníem els pollets, vam decidir mirar-li el sexe i en un principi va sortir que tots eren gallines. Però ara que hem vist el pollet gran, no estem tan segurs. Les maneres que vam utilitzar van ser mirar la cloaca i si té una boleta de color carn és mascle i si no la té és femella. Agafar-lo pel bec, amunt, i si es movia era femella i si es quedava més quiet era mascle. Mirar per les plomes i si les tenia més arrodonides és mascle i si les té més punxegudes és femella. Al final vam comprovar
que pesava tot igual, perquè tot el pollet només es forma amb el que hi ha dintre l'ou i no entra material de fora. Aquest pollet ha crescut, han passat 2 mesos i el mateix que heu vist a la imatge, doncs aquí tenim, creiem que és una gallina per tots els mètodes que hem fet servir i l'hem volgut portar perquè estem molt orgullosos d'haver-ho aconseguit. A mi aquest experiment m'ha semblat molt divertit, però m'ha donat una mica de fàstic. A mi aquest experiment m'ha agradat molt, sobretot el debat que vam fer a la classe al decidir si tiràvem endavant o no amb el projecte dels pollets. A mi m'ha agradat molt l'experiència de veure un naixement dels pollets, ja que és una cosa molt bonica. Hem après moltes coses que no sabíem, com per exemple el zigot, el fetus, l'embrió. M'ha agradat molt cuidar-los, ja que ha sigut un càrrec especial i, bueno... A mi m'ha agradat molt i no m'ha fet tant de fàstic. Però hem vist el miracle de la vida, com d'una cèl·lula dividint-se i dividint-se s'ha convertit en un ésser pluricel·lular.